L'horitzó pot ser un punt inassolible, un lloc indefinit on tot acaba, però també pot ser el límit on volem arribar o el punt de partida per tornar a començar. Això és el que volen expressar els artistes d'aquestes obres, on precisament l'horitzó és el tema central. L'exposició Horitzons, que es pot visitar a la Galeria Artemisia Art i Tendències, es va inaugurar el passat divendres amb motiu de la commemoració dels 10 anys del Centre d'Art. Amb motiu d'aquesta celebració hem agafat a 7 artistes, amics de la galeria, i hem posat un tema comú, que era l'horitzó. Era una mica la voluntat d'expressar aquest desig, de continuar endavant, no sabem cap a on, i cada un ho ha reinterpretat a la seva manera. I aquesta és la proposta de la Neus Celler, del David Ribas, de la Mia Martí, de la Rosa Perpanyer, de l'Adelaida Murillo i de la Pilar Perdices. Ells són alguns dels artistes que han col·laborat amb Artemisia durant aquesta dècada. La temàtica d'aquesta exposició, la veritat és que el tema em va motivar i em va agradar, no? Per un cantó, perquè també potser per la situació que d'alguna manera hem passat últimament amb tot això de la pandèmia, el confinament, vull dir, viure en un entorn urbà, d'alguna manera ha fet que la meva temàtica pictòrica s'adrecés una mica més al tema natura, no? I precisament per al Centre d'Art la pandèmia ha estat una oportunitat que els va ajudar a projectar una nova mirada per a la sala. I la pandèmia al final ha sigut una oportunitat, una mirada cap enfora, que no la teníem prevista i que ens ha permès obrir el que és la proposta empresarial en noves direccions. Però al final això se sustenta amb molt de carinyo, amb moltes ganes i també amb la col·laboració i l'acompanyament dels artistes que van canviar amb nosaltres. L'any 2012 Artemisia va obrir les portes per primera vegada al públic, una dècada d'exposicions i actes culturals. Amb els anys, la galeria ha realitzat fins avui dia una quarantena d'exposicions individuals i 5 de col·lectives. Paral·lelament, també s'han fet presentacions de llibres, conferències i espectacles de petit format. Per Artemisia, actualment, l'horitzó és incert, però el que tenen clar és que volen que continuï sent un espai on descobrir artistes i on es respiri creativitat.